Hola, benvinguts al canal. Avui volia analitzar quins pactes de govern a la Generalitat podrien sortir de les eleccions catalanes del 14 de febrer de 2021. En aquestes eleccions l'independentisme ha superat el 50% i inclús amb aquesta victòria tan impressionant, l'independentisme torna a patir. Que si esquerra voldrà posar-hi el PSC o potser els Comuns que vol deixar fora Junts no patiu, hi haurà un govern independentista perquè el mandat popular és aquest. Clar, Esquerra Republicana té una via que és més lenta, que vol no ser tan confrontativa, que vol fer servir el diàleg, i per tant, sincerament, he de reconèixer que no volia que Esquerra quedés en primera posició i pensava que era millor que hi quedés junts i en tot cas amb molta força també de la CUP que pogués condicionar aquest acord. Però si ho mirem bé, l'opció que ha guanyat és la que suma eh Junts i la CUP, en què és una opció més confrontativa de mantenir el pols amb l'Estat i per tant una mica el govern català haurà d'escoltar que té aquesta majoria com a mandat popular també, no? En tot cas, el fet de que es pugui frenar eh la Unió en quan a tirar per una via més confrontativa no és una cosa que apareixerà ara amb la presidència d'Esquerra Republicana, sinó que ja hi era en la legislatura anterior. Esquerra marcava el, per, el, el perfil per sota i limitava una mica la possibilitat de que tot l'independentisme anés més fort. Per tant, l'escenari que ha quedat de les eleccions, penseu que eh, el veig amb decepció? Doncs no, el veig amb optimisme. Per què ho dic? Doncs ho dic perquè el que vam veure a la legislatura anterior és que eh, Junts es anava per davant i en aquest sentit Esquerra estava molesta perquè ells són independentistes de tota la vida, sentien que tenien el dret de comandar l'independentisme. Però, al mateix temps, també Esquerra Republicana era el partit que es deixava influenciar més per la repressió de l'Estat i que doncs, tenia més por en aquesta repressió. Per tant, penso que la repetició que Junts hagués tornat a quedar per davant d'Esquerra i que s'hagués pogut haver-hi la tentació de deixar doncs, la CUP al marge, no? doncs això hagués portat a un estancament. Anem a veure aquesta situació nova, quines coses positives ens aportarà. Bé, crec que el fet de que Esquerra pugui ser el, que comanda la Generalitat serà una cura per l'orgull d'Esquerra que doncs, patia. No? També Esquerra podrà aportar i intentar tirar endavant d'alguna manera la idea de la via àmplia, tant en el govern com en el procedir, i també la idea del diàleg, amb aquesta taula de diàleg, no? Alhora també Esquerra, eh, doncs en lloc d'estar sempre de segon proposant la taula de diàleg però que Junts li bloqueja, podrà potser experimentar fins a on arriba la taula de diàleg, fins a on arriba la possibilitat de fer una via àmplia i també veurà els límits en, les seves, eh, en els seus anels i desitjos. No? Per altra banda, el partit de Junts crec que d'alguna doncs, manera també eh, podrà treballar l'acceptació no?, de ser el partit que ara no va primer sinó que va segon. I crec que eh, la idea de que hi sigui Esquerra en primera posició pot facilitar que la CUP s'inclogui en el govern. Inclús si no s'inclou en el govern, doncs que la CUP sigui molt més tinguda en compte que fins ara que era inacceptable el fet de que Esquerra i Junts decidien com si fossin els partits únics independentistes i la CUP simplement havia d'anar seguint. La CUP hauria d'entrar al govern, jo crec que sí que hauria d'entrar al govern, més que a la presidència del Parlament, crec que és interessant que la CUP aporti a les polítiques que es facin, a la estratègia, però no per lo que s'acostuma a dir com per responsabilitat, per també assumir el cost d'estar al govern. Crec que la CUP ha d'estar al govern perquè la CUP pot aportar molt. Té una càrrega d'innovació, una càrrega de democràcia directa, de dir que cal desmuntar el sistema, cal fer una banca pública si fa falta, i tot això és important que no es plantegi des de l'oposició o des de fora del govern, sinó que des de dintre del govern. Que la CUP prefereix estar l'oposició per fiscalitzar és que crec que es pot fiscalitzar també des de dintre. I inclús a la, a la CUP no li tremolarà el pols si en un moment donat ha de plantejar que trencaran l'acord de govern perquè eh, s'està doncs, fent alguna cosa doncs, que no, no li li, no li sembla adequada. És a dir, no crec que li passi el que li està passant a Podemos en el govern espanyol, que s'han d'empassar gripaus i que han de transigir massa, no? Fins i tot eh, la idea d'Esquerra de voler-hi sumar els comuns, doncs en principi us he de dir que no em sembla malament del tot. Si els comuns s'hi sumen, crec que la idea d'Esquerra és que els comuns tastin en carn pròpia el que és estar a la Generalitat i tenir l'Estat frenant, no donant prou recursos a la Generalitat, obstaculitzant tot i posant en el punt de mira el govern català. I en tot cas, si això no passés, si els comuns no s'assumen, bé, però la simple oferta que els comuns s'assumin també crec que és interessant de cara a poder una cosa que no, no seria tant sumar al Partit dels Comuns, sinó intentar sumar votants dels Comuns. De fet, el Partit dels Comuns, per ideologia, s'hauria de poder sumar a un govern independentista en el sentit de ser sobiranistes. Acostar-se a la idea d'empènyer amb molta força i intentar aconseguir un referèndum, doncs crec que els comuns, els comuns almenys teòricament, s'hi podrien acostar. No? Si no s'hi acosten també és que potser la seva ideologia seria netament espanyolista, netament antiindependentista, i aleshores tot això de que Junts és la dreta i que aquí posen una línia vermella, que amb Junts no hi aniran, que Esquerra el que ha de fer és excloure Junts o deixar-los fora del govern. Junts ja no és ni Convergència i Unió, ja Unió es va perdre. El PDeCAT també s'ha desmarcat de Junts i per tant Junts el que queda és un nou partit que sí que prové d'aquesta línia, però és un nou partit independentista netament i que és transversal. Hi ha gent que seria de dretes, de gent de centre i gent d'esquerres, no? I a més amb molts posicionaments ha quedat clar que Junts és molt menys de dretes que el PSC o el PSOE, per exemple. I eh és una mica eh com excusa, no, aquesta línia vermella cap a Junts, però eh intentant obstaculitzar un procés de sobirania popular de Catalu de Catalunya, no? Eh, perquè? Perquè eh per exemple, no posen els comuns cap línia vermella amb el PSOE o amb el PSC. En el PSC hi ha l'Espedaler i tota la gent d'Unió. I aquí no posen cap línia vermella. Hi han pactat a l'Ajuntament de Barcelona. Però no és només hi han pactat i poden dir, bueno, Unió queda diluït dintre del PSC. És que li han donat a l'Albert Batlle la Guàrdia Urbana. Per què? Si és d'Unió és molt més de dretes que el que podria arribar a ser Junts, no? Per tant, si els comuns venen a sumar-se amb una idea de realment aportar en un moment històric el seu gra de sorra, inclús matitzant el, les propostes polítiques que pugui tenir en un moment donat junts. Si el, els comuns, la CUP i Esquerra estan al govern de la Generalitat, podran frenar alguna idea doncs, que puguin tenir en quant a impostos o en quant a alguna cosa que pugui semblar, els hi pugui semblar que s'ha de frenar. Ara, si el que volen és entrar dintre d'un govern per excloure junts o per obstaculitzar un procés que està en marxa i que cal veure com es, cap a on eh, es mou no? eh, de sobirania, doncs aleshores no estan benvinguts al govern. No? Per altra banda, el fet de que Esquerra estigui en primera posició no només hi aportarà això de la via àmplia, sinó que també segurament eh, doncs reviurem el tema de la taula de diàleg, aquesta taula de diàleg que suposadament ha quedat en suspens durant un any i no s'ha fet res de res Eh, perquè doncs, el, bueno, el PSOE ha tingut moltes excuses, però ara veurem, ja amb un govern constituït, i inclús amb Esquerra al davant, veurem que aquesta taula de diàleg es pot eh, dur a terme. No? Molt bé, eh, què crec que espera Esquerra Republicana de la taula de diàleg? És a dir, que realment Esquerra Republicana espera que de la taula de diàleg en surti el dret d'autodeterminació de Catalunya? No, no crec que vagi per aquí la cosa. A veure, intentem entendre'ls crec que Esquerra Republicana està veient en la taula de diàleg una estratègia similar a la que va haver-hi amb l'Estatut d'Autonomia. L'Estatut que van tirar endavant Esquerra amb el PSC de Maragall Iniciativa era un Estatut que no demanava la independència, però que al forçar que l'estat espanyol eh, mostri el que pot oferir a Catalunya es va demostrar doncs, que no oferien res, al revés, van dedicar-se doncs, a combatre-ho de totes les maneres com si fos el més il·legítim del món i això va fer que l'independentisme saltés del 15% a l'actual 50%. Bé, doncs jo crec que Esquerra Republicana vol forçar aquesta taula de diàleg perquè quedi en entredit el govern espanyol i d'aquesta manera doncs, encara es pugui guanyar més força. Això té els seus riscos perquè mentre que l'Estatut va ser una cosa com més interna de l'estat espanyol l'opció de la independència ja seria una opció que ha sortit de l'estat espanyol i ja està també a Europa, i Europa podria ser que intentés imposar, eh, doncs perquè Espanya no acabi d'empitjorar-se, doncs podria ser que ho volgués frenar, per tant podrien arribar a imposar al govern català una mena d'acceptació de mínims i una votació que acabés tot doncs, anant en contra del que, del que volem. No? en tot cas, quan la taula de diàleg falli, que fallarà, és quan tindrem Esquerra Republicana un altre cop més predisposada a desobeir. Per tant, tot i que se l'entirà una mica el procés, és possible que d'aquí poc tornem a estar en una nova confluència més endurida i, i més forta. Per tant, vist tot això, no sé quin govern en sortirà, eh, sé que serà un govern independentista i espero que doncs, aconsegueixi sumar la màxima la màxima... número de idees, plantejaments, com per poder anar forts cap endavant, no? Nosaltres el que hem de fer és intentar no patir tant, eh, seguir i persistir, eh, i en aquest sentit crec que és l'estat espanyol el que té més por. L'estat espanyol està espantadíssim perquè veu que persistim, i ells el que estan aplicant és la lògica que van aplicar contra l'independentisme basc i contra el que va ser llavors el moviment d'ETA. Per tant, ells en aquell moment van tenir la manera d'aplicar repressió, d'aplicar la judicialització, d'empresonar gent i d'intentar trencar aquest moviment independentista i eh, poc creatius estan intentant aplicar el mateix model però amb un moviment que és molt diferent i que, eh, al ser radicalment eh, sensat, pacífic, dialogant, doncs, eh, tot el que estan fent està carregant de raons encara més a la societat catalana per anar veient la veritable naturalesa de l'estat espanyol. Ells sempre ens estan oferint a l'independentisme eh, motius en negatiu, és a dir, intenten frenar l'independentisme a partir d'elements negatius, hi haurà repressió, sortireu d'Europa, eh, us farem boicot, eh, us, us estem maltractant d'aquesta manera no ens aconseguiran convèncer mai, mentre que l'independentisme eh, guanya el terreny perquè està sobre les raons de, en positiu, què pot oferir l'independència, més llibertat, més eh, autonomia, més, eh, eh, més sobirania, més, no? aleshores en aquest sentit crec que eh, tenim bastant la partida guanyada i es tracta de persistir tirar endavant i eh, anar trobant doncs, els camins que puguin portar-nos cap a la llibertat. I en aquest eh en aquest final doncs ho deixem per aquí i ens veiem fins a la propera. Adeu.